Diversos factors fan que persones que arriben a la tercera edat hagin de viure soles a Tortosa. Des de fa 4 anys, l'Ajuntament i una trentena d'entitats assistencials han posat en marxa el programa Sempre Acompanyats, amb què ajuden aquestes persones que pateixen l'anomenada soledat no volguda. El consistori dedicarà tot l'octubre a donar a conèixer aquesta realitat i ajudar a que altres ciutadans que la pateixen sàpiguen on acudir per rebre aquesta assistència. És important que se sàpiga que existeix aquest programa, perquè potser si se sap podem detectar més casos, perquè ja soledat no volguda implica una mica que és una cosa que ja no es manifesta i que fa que la persona que la patix se tanqui més en ella mateixa. I per tant, la intervenció, doncs depèn en quin tipus de persona, pot costar més. Si se sap que hi ha aquest tipus de programa, potser pot ajudar que tota la gent que hi participa, perquè està englobat dintre del procés comunitari, per tant aquí participa pràcticament tot el teixit de la ciutat. Les persones que formen part del programa són assistides a casa seva i, entre altres accions, són visitades de manera regular per membres de la policia de proximitat. A més, l'Ajuntament disposa d'un sistema pioner mitjançant el qual detecten possibles incidències mitjançant el monitoratge del consum d'aigua corrent. En l'últim any, la xifra de persones que en formen part ha incrementat per l'ampliació del programa a tot el nucli urbà. A dia d'avui ja tenim 61 persones de gent gran que estan adherides al programa Sempre Acompanyat, amb la qual des de l'àrea de serveis socials hi tenim una relació, estem al seu costat. Dissabte al matí està prevista una festa a la plaça del Mercat que vol donar a conèixer aquesta situació i al llarg del mes també es faran conferències, cinefòrums i fins i tot una baldanada popular a Remolins.